cotxe nou, segona posició, pole position avui, ha quedat segon el Lluís, ojo con esto, i ha quedat segon empatat a punts amb el primer. Sí, però ell ha fet la volta ràpida a la segona sèrie i merescuda victòria per ell. Felicito a Ramonet, que s'ho mereix, en porta 3, que estrenava amb cotxe i aquí el tenim. Que guapo, va bé, Sí, hi ha diferència. Vol que es digui, els carburadors corren, aquí traccionava molt bé, aquest cotxe està molt ben fet i molt divertit de conduir a sobre. Hòstia, que guapo, mira. La safata RFM... Ah, que sí? Per celebrar la segona posició, sempre estem amb cava. I la copa de ser segon? No hi ha copa, és la gorra. Ah, mira. Pues... És personalitzada, no n'hi ha cap més com aquesta. Ah, mira. 3 i segon. Segon. Que les imatges són les que són, ¿vale? Que hi ha molta boira. Quan és la G4? Sempre t'ho preguntaré. Quan és? El dia 1 de febrer, ens veiem aquí, al pas, amb RFM, Perfecte, 1 de febrer, senyors. Vagi bé, ara marxem a menjar una paella que estan preparant aquí al taller, ¿vale? Cuidar-se. Vinga, adeu. Adeu.